Calafell ha tornat a ser la seu del Workfest, el campionat de Catalunya de Street Workout i Calistènia, que va tenir lloc el passat dissabte a la platja de Segur de Calafell. El certamen va tornar a posar a prova la destresa i les habilitats dels participants, que van realitzar els diversos exercicis i acrobàcies en el recent estrenat Workout Park del Passeig Marítim, a Segur. El campionat va començar a vora les 10 del matí i va comptar amb 4 modalitats de competició. Una prova de resistència, una altra de força, una de tensió, el workout style relacionada amb el ball i, finalment, la prova més vistosa i que va atraure nombrós públic, la freestyle. En aquesta darrera, durant 2 minuts, els competidors havien de dur a terme les millors acrobàcies extremes per aconseguir les 3 places que hi havia disponibles per arribar a la final. Alguns dels participants al certamen van relatar l'experiència de participar en aquesta prova celebrada a Calafell. Ha sigut una bona experiència. L'ambient que hi ha aquí és molt bo i hi ha molt bon companyerisme amb tots els participants. El que més m'ha costat és que potser l'escalfament havia estat millor i a l'hora dels fondos en seguida em notava cansat i després m'ha costat seguir amb la ronda. Més fàcil, potser les dominades m'he notat millor del que solia fer els entrenaments, però bé. És una experiència que des de fora no es veu el cost que té fer aquests exercicis. I des de fora, o sigui, sembla fàcil, quan ho proves és molt, molt difícil. Els entrenaments ens els apliquem els tres amb la nostra intensitat, però el que fem és com simulacres de la pròpia competició. Els fem dia sí, dia no, més o menys. Sempre és bo portar una disciplina anterior per tenir una miqueta ja de fondo, de forma física. Però jo crec que si vens de zero també pots tenir els mateixos resultats que qualsevol de nosaltres. Tiene que hacer un poco de voltereta, intentar hacer tu máximo de giro y pillarte cruzado como tú quieras. La 7ª edició del campionat ha comptat amb l'organització del Club Esportiu Espartans Barth, la Regidoria d'Esports i la Federació Espanyola de Street Workout i Calistènia. La prova autonòmica permetrà ara als millors de cada categoria participar en la final del Campionat d'Espanya, que se celebrarà el proper mes de juliol a La Corunya.